el so dels tambors d'esta germandat de cavallers del Sant Sepulcre. Arriben de nou, un any més, a la plaça de la Constitució, il·luminats per les torxes i en unes vestes on el negre ja l'hem oblidat i a poc va agarrant el color roig, va envaint, va tenyint els carrers d'Alzira. Dels cavallers. Es pensa que és de finals del segle XIX, l'origen de la germandat dels cavallers. No oblidant que eixa devoció a la preciosíssima sang de Nostre Senyor Jesucrist és algo molt valencià, també, i és una festa que hi ha pobles com així molt proper al Alzira, Llaurí, per exemple, consta que és un dia festiu, el dia 3 de maig, les creus de maig famoses, i un dia carregat de tradicions. Una preciosíssima sang que s'ocupava d'assistir als presos a mort, dels condenats a mort en els últims dies de vida. Nous tambors perquè no decaiga la solemnitat mentre esperem l'arribada del Sant Sepulcre. Queda ja molt poc perquè després d'estos tambors veig ja la secció penitencial i els caramels porten els ciris en les seues mans i immediatament després veurem la imatge del sepulcre. En aquests timbals també que li donen eixa solemnitat. Bàrbaro, I seria com... No sé com anomenar-ho, però és el visor, no? El visor de que sembla que guany s'ha imposat, perquè realment l'any passat que ja vam estar així, no el veiem per cap de llocs. Sí, estàvem els dos i no em costa ni l'any passat ni ningun any anterior. Algú s'ha encarregat d'extendre-ho, perquè ho hem vist moltíssim. Sí, perquè és molt curiós com no només ho hem vist en una cofraria, sinó que ho hem vist en diverses d'elles. Com els pares van encaminant-los per a que no es perguen. És un gest molt bonic, igual que el pare encamina el seu fill sempre en la vida, doncs també li encaminen esta processó per a que no es perga i li transmet esta devoció i esta tradició de pertànyer a la germandat dels cavallers del Sant Sepulcre. M'imposa, veure el toc des de tan prop del tambor, aquests tambors tan grans, amb aquesta contundència, realment impressiona, impressionant. Poden imaginar també com l'assaig d'estos tocs en esta confraria, en esta germandat, pues també és popular des d'octubre, amb el tambor, pues és impressionant, sí. Sinó que més bé al contrari siga algo que se porta dins al cor i està present tot l'any. Per això podem dir que torxes enceses inicien la secció penitencial. Cuidat hasta el detall també dels ciris rojos en les seves mans.
de la Germandat ha decidit l'austeritat del ciri, un ciri que també representa presència, representa oració, plegària, súplica, acció de gràcies. Cada ciri, cada penitent, cada germà és una història que només el Senyor ahir tombat al sepulcre coneix, accepta, estima i acompanya. S'acostem a poc a la mitjanit en esta solemníssima processó general del Sant Soterrar. Recordem que són més de 7.000 els algirencs que participen plenament en la festa amb les seues vestes. Són 25 els passos i 18 les confraries. Podem dir que és un divendres sant multitudinari i tot seguit de milers i milers de veïns i de gent de tota la comarca que ve a assistir directament a este acte tan solemne de divendres sant. Què ens queda de Setmana Santa? Què més podem gaudir de la Setmana Santa fins el diumenge de Resurrecció? Pues demà tenim el dia del silenci. Demà és un dia en el qual la litúrgia de l'Església no té absolutament res. No hi ha celebracions, no hi ha misses, no hi ha professons i tot trencarà este silenci i esta austeritat el dissabte per la nit, a les 12 de la nit, quan se m'empren totes les parròquies la vigília pasqual i les celebracions pasquals del diumenge. Després de la vigília pasqual hi haurà un encontre també gloriós entre la Mare de Déu de l'Esperança i Crist ressuscitat i el diumenge ja serà dia de celebrar aquest dia de la Pasqua, celebrar el sol, celebrar la vida i anar-nos-en tots en família, i anar-nos-en tots a menjar la mona, a disfrutar de la família, de l'amistat i del do de la vida que en estos dies hem estat celebrant. I al fi d'estes cues llarguíssimes arriba el sepulcre, el Sant Sepulcre, una preciosíssima talla en la seva urna. Ahí estem veient-lo, obra del mestre Antonio Ballester Vilaseca, una vegada més així present pels carrers d'Alzira, una talla de l'any 43. Que pas tan solemne i tan bonico porta muscles, l'esperança. Així és, una vegada més, els portants són els encarregats de traslladar pels carrers a Jesús mort i soterrat. Una urna preciosíssima, adornada amb fanals i amb unes flors on destaca sobretot el roig. El roig, el color de la sang, el color de l'amor, el roig en uns tocs de morat i custodiada també per la Guàrdia Civil. Un pas que, recordem, ha aconseguit enguany el primer premi en els dossers. Aquesta característica tan peculiar que es produeix així, tan així com